S'ha equivocat, senyora, ja li he dit 3 voltes. O sigui... Volem parlar amb l'alcalde. Sí, amb l'alcalde volem parlar. En aquest moment no es troba, si les puc ajudar en res. Un moment, per favor, senyora. Digui. Sí, volíem saber quants de contenidors més posaran, perquè ara n'hi ha un de marrón. Un marrón allà? A on és el marrón? Vull dir, el contenidor roig, que hi ha vores blanques, blaues, verdes, vermelles, taronja i els blancs. Sí, colorins allà. Sí, correcte, és un contenidor per a tirar-hi la matèria orgànica. La matèria orgànica. Nosaltres no en tenim d'això. Sí, segur que sí que en tenen, senyores. Pageses. Bé, pageses, és un contenidor per tirar-hi això. Ui, però si això és per gent malcriadassa que tiren més de la meitat del menjar. Si només li han pigat un mort. Mireu, com a molt nosaltres podem tirar aquest tant de suro, però cada 3 anys. Sí, perquè les espines van en el gat, a les verdures a les gallines, als ossos en el tancó. És el que mos imaginàvem. Exacte. Això, els vileros... Que no tenen animals. També hi ha pagesos que no tenen animals. Això no són pagesos. Mirin, senyores. Pageses. Bé, pageses. Fins ara, tot això anava a s'abocador. Fins un 40% i no s'aprofitava. Si s'aprofita, hi podran fer compost, per exemple, i també podran... Compost? Sí que és el compost. Compost i sin novio. Fems, vol dir fems. Correcte. I també se pot aprofitar per fer biogàs, per fer electricitat per sa planta. Per quina planta? No serà per aquesta? Per sa planta de tractament de residus de Canaputxa. En nom de Déu, ara se n'adonen que es pot aprofitar tot. Ai, és que... Ara volem parlar amb l'alcalde. Sí. Perquè les pageses en pagam de coses que no fem servir. La carretera d'anar a l'aeroport. El descompte de resident. La pintura de la zona blava. Molt bé, molt bé, molt bé. Miri, en quant l'alcalde tingui un momental lliure, jo els apunto aquí i els atendrà. Correcte, senyores? Pageses! Si és que s'enterqueta, que això és funcionària. Jo no sé com és que la tenen aquí. I vinga, i li deim, i no hi ha manera de fer-nos cas. Mira que li han dit vegades, que això dona. Ah, carai, no sé on arribarem a parar en aquest ajuntament.